Sota el títol El mes gastronòmic, el Solsonès utilitza la gastronomia i l'apropament a la producció agroalimentària com a eixos conductors d'una gran diversitat d'ofertes culturals i d'oci. La campanya aprofita el millor moment de l'any per visitar el Solsonès, el mes de maig, per consolidar-se com a destí favorit dels catalans. Una vuitantena d'agents turístics s'han posat d'acord en el disseny de més d'un centenar de propostes que van des de l'esport fins als maridatges de vins i olis, passant per visites a explotacions agràries o packs de benvinguda en allotjaments, entre d'altres. La campanya, que engega el Patronat de Turisme, compta amb el suport de gremis, associacions i una vuitantena d'agents públics i privats que s'han posat d'acord per posicionar aquesta comarca com a destí favorit dels catalans durant el mes d'autèntica explosió del paisatge. Plantar trumfos de muntanya o descobrir els clots on es conserven, rodar amb bicicleta elèctrica o amb BTT sobre la ruta dels càtars o aturar-se a esmorzar, a prendre ganxet o recuperar els sabors del barroc són bons exemples de l'esforç que ha fet aquesta comarca, la quarta menys densament poblada de Catalunya. De forma complementària, a més, tant el web elmesgastronòmic.cat com les xarxes socials de turisme del Solsonès preparen per al maig concursos amb una trentena de premis, regals aportats pels propis agents turístics. Amb una trentena de premis. Aquest és un altre motiu per seguir l'activitat online del Solsonès, que aquest mes de maig es convertirà en el lloc on més de gust ve fer-hi una bona aturada.